Ens hem convidat en David, David Castro, benvingut a Ràdio Cap de Creus, moltes gràcies per ser-hi. És un plaer per mi estar una altra vegada als estudis d'aquí de Ràdio Cap de Creus i més amb tu. El títol d'aquesta pel·lícula que presentem el dia 7 dissabte a les 8 de la nit a la Galeria Patrick Duncan, a festa major d'estiu d'aquí de Cadaqués, es diu Asfixia, y dos planos diferentes, la muñeca rota de porcelana del barbero y el exceso desmesurado de protección de la enamorada de su sobrino. I a pel·lícula película de què va? Aquesta película tracta de un duna de una tia i un de un sobrino mm. que viuen aquí a Cadaqués. La mare es, es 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 se mor i aquest noi treballa de cuiner aquí però ofereixen un treball de barber a Barcelona. Llavors el el, el marxa a Barcelona i la tia, la tieta es queda aquí al poble i bueno, està treballant de barber i i al, al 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 frente treballa una una noia de cambrera que s'enamoran i aquesta noia és una mica una noia una mica dudosa que porta moltes relacions a la vegada i com ve de, i com ve de poble ho té una mica com un, com un pallús. Llavors, ell se lo comunica a la tieta i la tieta no le fa molt, molta bona espina. I llavors obre una investigació a la tieta per, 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 per el seu compte hasta que eh, es, posa, es posa una perruca, tot, bueno, se disfressa molt està a averiguar que aquesta noia exactament és una noia una mica promiscua i que té el sobrino una mica enganyat. Llavors, eh, va al bar, eh, s'enamora, la fa que se l'amore i una vegada al, al parc l'acaba asfixiant la tieta a aquesta noia, perquè al final la tieta està enamorada del seu sobrino. I quan torna al poble, el se queda de per bé, passen els anys i la tieta li surt una enfermetat. I ahir la tieta l'explica le tot al, al, seu, al seu sobrino. al seu nebot. El seu explica. nebot explica tot, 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 tot. I li diu que l'acaba asfixiant perquè estava enamorada d'ell. I que no podia suportar que el podien enganyar perquè ell, era de poble i aquesta noia ho tenia com una mica com un paio, com un paio de veritat, no? És com una història de gelos, de passió... Exacte. Eh... És una mica enfocat a, als treballs i guions que jo faig. I amb no? qui has treballat en aquesta pel·lícula? Aquí surten Matilde Obradors, eh, Alicia Cayuela, Lali La Garriga, Nieves Montero i la col·laboració especial de Patrick Duncan, que fa un paper petit d'un pintor. Molt bé. Això... I jo també protagonitzo. Sí. Jo faig del, del, del nebot. Tu dirigeixes i fas de nebot. Exacte. La Matilde fa de tieta, l'Alicia Cayuela fa de la cambrera, jo faig de barber, la Lali Garriga fa de la meva mare i Patrick Donquem fa de pintor i Nieves Montero fa d'un coplero que surt a la televisió que tant la tieta com el nebot estan enamorats d'aquest andalús i ja, ja me sembla que teniu ganes de veure el resultat d'aquesta pel·lícula jo suposo que tu sí que l'has vist la pel·lícula i tant, estic una mica fart de, de veure aquesta, <laughs> aquesta pel·lícula amb el muntatge l'ha vist ja quan has tardat en fer-la? aquesta van començar l'estiu passat aquí al Cadaqués després a l'hivern vam, vam, rodar a Barcelona a l'Arc del Triunf ha estat una mica les localitzacions i després el muntatge vam fer de febrer a abril aquí al, a, al poble. Cadaqués. Aquí al poble. Mm. Ara, doncs, el resultat, si el voleu veure, serà aquest di, dissabte 7 a la Galeria d'en Patrick a les 8. Les teus paraules per convidar a la gent i així acabem aquesta petita entrevista. Doncs, pues, Ràdio de Radio Cap de Creus, esteu invitats a assistir a l'estreno de la meva última pel·lícula, que es diu Asfixia i dos planos diferents i la muñeca rota de porcelana del Barbero, que serà a les 8 de la nit. Això serà el dia 7, dissabte 7, a la Galeria Patrick Duncan, a la festa major, dins de la festa major d'estiu d'aquest poble de Cadaqués, en el 2019. Així que, radioients de Ràdio Cap de Creus, esteu tots invitats.